Jo sóc en Màrius Conroto, director, productor, guionista de Cruzant. Poc puc explicar de la pel·lícula i no xafar-la. Simplement és una història, una comèdia romàntica que passa amb una parella que s'acaben de conèixer. Han tingut una nit boja de passió i es lleven a l'endemà compartint el mateix llit, però no coneixent-se gairebé l'un de l'altre. Doncs la millor manera de començar una relació per ells és amb l'esmorzar. ¿Qué te parece si desayunamos? Hay una panadería acá a la vuelta. ¿Querés ir a comprar algo? Unas ensaimadas, por ejemplo. O unos croissants. Corazones, perfecto. Sí, corazones. Que estén calentitos y tiernitos. Doncs molt content d'estar aquí, he vist gent molt entregada, molt animada i molt aficionada al cinema, em sembla una iniciativa extraordinària i molt ben organitzada també.